La llar de pensionistes i jubilats de la Granja de Tarragona és el lloc on es fa la prova pilot dels àpats en companyia, un projecte que té com a objectiu compartir l'estona del dinar amb altres persones per tal de combatre la solitud entre la gent gran. Es vol millorar la qualitat de vida i minimitzar el risc d'aïllament social i proporcionar una alimentació adequada. La prova la va iniciar al juny l'Institut Municipal de Serveis Socials i fins aleshores ja s'han repartit més de 680 àpats. Habitualment hi assisteixen unes 12 persones i la mitjana d'edat és de 80 anys. Els usuaris paguen 5,60 euros per cada dinar. Al juny de l'any que ve es valorarà l'experiència i s'ampliarà en altres llars de la ciutat. És un projecte pilot que es va començar al juny i que tindrà una durada d'un any i a partir d'aquí doncs, veurem com seguim. Sabem que hi ha moltes altres llars de jubilats que estan també interessats i interessades en fer aquest projecte perquè aquesta prova pilot doncs, està agradant i està tenint un bon resultat.